Com s'elabora una mona d'aquestes característiques? Doncs en primer lloc, evidentment, s'ha de fer un esquema del que tu vols fer i la proporció que li vols donar. Llavors, per fer això, primerament, s'han de tenir fotografies de la zona, de tots els cares, tots els costats, inclús del teulat, i això ho he tingut perquè està molt publicat. Això, evidentment, avui amb internet, això ho trobes a tot arreu. Doncs, acumulant aquestes fotografies, vaig decidir fer un planell donant-li les proporcions que em convingués en aquest cas. I llavors dibuixant sobre cartolina i llavors fent el muntatge com si hagués fet xocolata, però en paper. Una maqueta. Una maqueta, i llavors allò un cop que agrada a la vista per mi, pel que ho fa, doncs llavors el que fa és tornar-ho a desplegar tot i allò són les plantilles que s'han de posar en el xocolata quan està encara líquid, que llavors té una temperatura i queda pres, i es van tallant les plantilles a totes les peces que composen aquesta mona o qualsevol mona que es faci. Un cop aquestes peces les tens, les has de tornar a muntar segons la maqueta que tens allà davant i donar-li la forma, i pots rectificar mil vegades perquè afortunadament aquest material no és ciment. Vull dir, això es pot tornar a fondre i es torna a recuperar. Doncs és la manera de fer qualsevol mona, sigui aquesta o sigui la que sigui, s'han de fer planells previs per poder donar la proporció adequada. Això vol dir moltes hores de feina. Aquesta és la part difícil de fet, perquè jo, per exemple, tinc molta experiència amb la xocolata, però jo no sé fer maquetes i la proporció no crec que tingui el millor sentit. Llavors, crec que és un mèrit que té ell, que sí que és bon dibuixant i en sap molt, de fer primer. A mi si em dona la maqueta feta, soc capaç de fer això, però de zero jo no. Ell sí, ell ho fa tot. Sí, esclar, llavors són plantilles que les poses allà al taulell amb el xocolata, el talles amb ganivets, el refred, el treus i llavors anàvem muntant. De fet, per fer la maqueta t'hi vas tirar com 3 setmanes. Sí, ben bé, bueno, jo ho feia a casa, tranquil, assentat, al dalt del menjador, calent. Però cada dia un rato. Cada dia una estona i fins que la lograva. I per fer-la doncs sí que necessites almenys 8 o 10 jornades. Sí. Heu fet molts edificis emblemàtics de Camprodon, no recordem? Bueno, sí, però no amb aquestes característiques ni amb aquesta categoria. Hem fet el Pont Nou, hem fet el monestir. Però així últimament xules sí que vam fer l'any passat, vam fer Cal Roig, que de fet l'any passat ja teníem la maqueta a Sant Antoni, perquè sempre hem volgut fer Sant Antoni, sempre hem volgut fer la mà de Sant Antoni, però dius, si passava alguna cosa abans, ho farem l'any que ve. Però l'any passat vam dir la fem, però després vam fer Cal Roig, vam dir ens endrecem la maqueta, i aquest any sí. Va ser un repte que vam dir, tu faries aquesta casa? Dic, home, en temps poder sí. I bueno, doncs la vam fer. I ho heu fet tots dos sols o...? Ell sol. Ell sol. Aquestes són. Aquestes sí. En alguna l'he ajudat. Jo, per exemple, sí que vam fer la casa de colònies de la Torre del Coll i ella sí que li vaig ajudar. No. Tu, jo, bueno, sí. Ell va fer la maqueta i ella la va fer. I tu m'ajudaves. Sí, però vull dir que aquesta te la vas currar. Una mica també n'he fet una altra, una casa que llavors quan teníem Vallterra, el promotor Vallterra, i Pujol l'Olí, el de les galetes, es va fer una casa de fusta i jo com a commemoració del fet, vaig dir, escolta, saps què? Jo et regalaré una mona de la teva casa. I també vaig fer aquell edifici que també el tenim fotografiat. Sí. Què fareu ara amb aquesta mona de xocolata tan maca? Concretament, és cedir-la als amics de Sant Antoni perquè em puguin treure alguna cosa d'ella. I això ara s'han decidit, doncs, rifar-la. O sigui, la sortejaran, no sé de quin sistema ho feu, però la sortejaran i el que li toqui. Esclar, això és una aportació que no és quantista, no és de quantia, que la gent se suposa que hi acudirà i per l'objectiu encara més, doncs llavors val la pena haver-ho fet d'aquesta forma. Sí, pensem que... Col·laborar d'aquesta manera, vull dir, tothom, ho veiem amb els números de Nadal, la gent, tothom vol comprar números de Nadal, tothom vol ser amic de Sant Antoni. Llavors, bueno, és una manera en poquet, igual treus tot això de xocolata per tot l'any, Hem de dir que la xocolata tarda un any i mig a caducar més o menys, vull dir que es pot anar tirant. Depèn de la canalla que tinguin a la casa de tres. Se'l portes al cul durant 5 minuts. Com heu rebut la notícia de que us regalaven aquesta mona de Can Pujol? Doncs molt contents i més sapiguem d'allà on ve, de la pastisseria Pujol, que en Josep ja sabem quin peu calça amb això de les mones. I què fareu ara amb aquesta mona? Doncs mira, farem un sorteig on participaran un establiment de cada poble, a Llanars a Can Banasta, la pastisseria Pujol per descomptat, aquí a l'oficina de turisme també en vendran tiquets, a Vilallonga a Can Blanc, Set Cases Cala Núria,
a Molló Can Bruel i a Sant Pau al Fort Prat. Quants tiquets es poden comprar i quin preu tenen? Els tiquets, cadascú pot comprar el que vulgui, els tiquets valen 5 euros i és molt fàcil, només serveix el nom, cognom i el número de telèfon i es ficarà en una urna que tenim a cada establiment i ja està. I quan es farà el sorteig de la mona? El sorteig es farà el dia 30 de març i el farem aquí mateix, a l'oficina de turisme, si és que vulgui venir a veure, doncs podrà venir a veure tranquil·lament. Cal animar el personal, la gent, grans, petits, mitjans, a tothom. Una mona per 5 euros. Sant Antoni, què més volem? Bé, doncs, com ha dit en Josep i l'Anna, que ens resideixen a Sant Antoni, doncs només cal agrair-los tots dos aquest esforç que han fet i a veure si podem treure cèntims i, doncs mira, continuar amb el que fem, amb la nostra tasca allà de manteniment i que quedi, però molt bé, com sempre. Penseu només una paraula, que el fet aquest el fem amb ganes de fer-ho. Ja m'ho crec. No perquè sigui una necessitat, és per distreure's, per fer alguna cosa. Ja m'ho crec. Perquè ens fem grans i alguna cosa hem de fer. I sou dos cracs. Moltes gràcies per tot. A vosaltres. Moltes gràcies. Vinga. Anna. Un plaer i a veure si recaudem. Sí, home. Molts diners. Ja ho farem. Que tinguem un bon fons, Exacte. un bon sac. Moltes gràcies per tot. Vinga.